I el sector turístic de Menorca també insisteix en la importància de la vacunació, no només per poder col·locar l'illa com una destinació segura i atraure més visitants, sinó també perquè els professionals de l'hostaleria puguin fer feina amb garanties. En aquest sentit, les cambreres de pisos opinen que el seu col·lectiu hauria de ser prioritari en el procés de vacunació per l'elevat risc de contagi que diuen implica la feina que fan. Si hi ha una cosa que té clar el sector turístic de Menorca és que la vacunació és l'única manera de preservar la salut i l'única sortida a l'estancament econòmic. I per això hi insisteix. Yo creo que la administración ahora solo tiene un objetivo y es salvar vidas. Y hoy en día se salvan vidas con las vacunas. Y lo que le pedimos a la administración desde nuestro punto de vista es vacunación, vacunación y vacunación. En aquesta línia, les cambreres de pisos de Menorca reclamen poder treballar aquest estiu amb la màxima seguretat possible davant la Covid i ser un col·lectiu prioritari en el procés de vacunació. Recorden que la seva feina implica el contacte indirecte amb els turistes i que en certa manera estan més exposades al contagi. Tocamos sus objetos personales, que tocamos donde duermen, donde comen, donde se lavan los dientes. Todas esas cosas tendríamos que estar vacunados, tendríamos que ser prioridad en ese aspecto. Per altra banda, posen de manifest que si la càrrega de feina que suportaven abans de la pandèmia ja era excessiva, ara ho és encara més, a causa de les nombroses tasques de desinfecció. Si antes la càrrega laboral era excessiva y no podíamos llegar, imagínate ahora con todos los cuidados de prevención que hay que tener. Ho denuncia un col·lectiu, el de les cambreres de pisos, que té el 90% de les treballadores en ERTO i que de moment no té gaires expectatives pel que fa a la temporada turística d'enguany.